Ens costa imaginar-vos absents per sempre. Tants de records vostres se'ns acumulen que ni deixen espai a la tristesa. I us vivim intensament sense tenir-vos. No volem parlar-vos amb veu melangiosa, però ens dol saber que no podrem sentir les vostres paraules transformadores. Però d'aquest dolor en traiem la força per escriure aquests mots i recordar-vos. Més tenaçment que mai, ens esforcem a créixer sabent que creixeu amb nosaltres. Projectes, il·lusions, desig, prenen volada amb vosaltres, per molt distants que us siguin. Sou presents en les petites coses, i és en elles que us pensem i que us evoquem. Segur, com mai, que l'única esperança de sobreviure és estimar amb prou força per convertir tot el que fem en vida. Vosaltres ja no hi sou, i floriran les roses, maduraran els blats, i el vent, tal volta, desvetllarà secretes melodies. Ja no hi sou, i el temps ara ens transcorre entre el vostre record, que ens acompanya, i aquell esforç que prou que coneixeu, de persistir quan res no ens és propici. Des d'aquests mots, molt tendrament, us pensem mentre la tarda suaument declina. No tornareu mai més, però perdureu en les coses i en nosaltres de tal manera que ens costa imaginar-vos absents per sempre. Gràcies, Josep Maria i Arcadi, pel preciós llegat que ens heu donat.